si realment tenim austeritat, era l'oportunitat de fer-ho. Parlem, per exemple, per sobre, obres que es podien ajornar perfectament, com les obres de Bella Vista, que malgrat que estiguin al pla de serveis de l'any 2010, les poden fer el 2011 o el 2012. I més ara estan fent obres allà, per tant no hi havia cap pressa. Ja són 600.000 euros aquí. El local dels vigilants, que estava pensat com a compra, una reserva de 150.000 euros, això no té cap pressa per fer-se. O els Fonjals de Montbarbat, que és un altre tema que ja vam discutir l'altre dia, l'ampliació del casal de residència al parc, que potser no sé si és el que corre d'urgència, tot plegat, sí, he triat aquestes, és 1 milió d'euros. 1 milió d'euros es podien estalviar. És un endeutament menys que té. Perquè aquest any vostès han aprovat, l'any passat van aprovar un pressupost ordinari de 6 milions. Aquest any 6 milions ordinari, 6.380.000 euros. La majoria d'aquests 380.000 euros de més són per eixugar dèficit, amortitzar dèficit del deute que es té. Per tant, la raó de més per l'endeutar-te. Per altra part, també, jo crec que si el que es tractava, actuant en rigor, de fer un plantejament d'estalvi, seguir les directrius i els consells que estan dient la Federació de Municipis. I és reunir a tot el consistori i parlar-ne, discutir-ne amb tothom. Podria haver-se fet coses més interessants, no? I això en cap moment s'ha fet, no s'ha tocat. Per altra part, també, aquest aquí no he sabut entendre-ho amb l'esglossa del que vostès han dit, si hem decidit ja la modificació de crèdit pel que fa a la reducció dels treballadors de l'Ajuntament. De quina manera es contempla això en aquesta modificació de crèdit? Jo no ho he sabut veure, això. Si és, no ho explicaré. Bé, no sé, llegint unes notes per aquí, no sé, no només es podia estalviar en inversions. Amb el pressupost ordinari, la senyora regidora de Festes recordarà que també li vaig comentar que em sorprenia que la partida de festes pugés un 40%, mentre que la de benestar social un 5%. No es podia tocar fer menys festes o ajustar-nos a les festes. Estem realment en una situació crítica. I aquí voldria comentar una cosa, no per entrar en polèmica amb el senyor Trinxeria, però aquí un dia va entrar una moció per demanar precisament un nou finançament dels ajuntaments, perquè estem en una situació molt precària perquè assumim moltíssimes coses. Els ajuntaments de Catalunya, això és una recomanació de la Federació de Municipis, i hem arribat a una situació financera límit. L'estat de les finances locals històricament precàries s'ha vist agreujada per diferents factors. Manca d'ingressos propis, descens generalitzat de l'activitat econòmica o la disminució de les transferències dels recursos dels ajuntaments per part de l'Estat, que estan portant els ajuntaments al pagament econòmic. Per tant, demanar un canvi o un model de finançament, això ens sembla clau. I pel que fa a consideracions més globals, evidentment, un canvi profund amb el que és el sistema financer. Bé, en aquest sentit, jo aquest punt no els podré reposar. Molt bé, donem la paraula al grup de Maçanet. Nosaltres el que havíem de dir ja ho hem dit. En el punt número 3, justament aquí, no afegirem res més. No vull pas entrar en polèmica, però efectivament nosaltres vam votar que no. D'acord, només per aclarir dos punts al que ha dit la seva Noguera. A veure, vostè està parlant que si aquí ens van pujar el sou al 60%. Primer, no és veritat que s'apugés el sou al 60%. Segon, estem per sota de les recomanacions de la Federació de Municipis de Catalunya en quant a les retribucions en conceptes d'indemnitzacions amb els regidors. Tampoc l'alcalde ha arribat mai al sou que li ha tingut vostè com a alcalde. Ja sé que em dirà que vostè tenia dedicació exclusiva, però a vegades una cosa és la dedicació exclusiva i l'altra són les dues que s'hi dediquen. Després dirà que no està d'acord amb les obres que fem. Ja ha dit alguna vegada que si deixem de fer obres, després ens dirà que és que deixem perdre subvencions per fer aquestes obres. O sigui, vostè mateix amb aquests punts és totalment incoherent a l'hora d'analitzar i de decidir què és el que hem de fer en un ajuntament o no hem de fer. I tampoc
tampoc fa falta cap modificació de crèdit per la reducció de despesa que pugui afectar en el personal funcionari d'aquest Ajuntament, sinó que és una cosa que s'aplicarà en el seu moment, està pràcticament ja calculat per part d'intervenció quins seran a partir d'ara aquests nous sous, això de treballar el decret, i no fa falta fer una modificació de crèdit en aquest sentit. I d'això donarem a... Sí? Només, ja sabem que l'oposició a vegades té que dir coses, perquè toca, però cada vegada un queda més, com sent coses com el local de Pislans, no hi havia urgència, no? Quan sabem que és un local que no s'ajusta a les mesures de seguretat i que està denunciat. Jo crec que sí, són persones el que hi ha dins encara que vagin amb uniforme. Abans deia el policia, no cal poder d'un brevat perquè no toca, perquè la gent que diu, home, jo no miro la gent, jo miro de tocar els temes que toquen, i avui sí que toca perquè resulta que, home, Déu-nos en blanc, és complicat, però aquell projecte que va prometre als ciutadans d'un brevat que el 2005 estaria acabat, ara el senyor Romaguera diu que no cal, no té pressa, doncs jo no sé qui va haurà fet ara, no? Són aquestes coses que dius no acabo d'entendre, no? Austeritat, escolti'm, el senyor Ringeria, doncs jo en les seves files, el senyor Ciurana va entrar aquest any pel camp de si vols, d'aquest estiu 2010, un pressupost de 21.181 euros. Escolti'm, tu, són serios o miro aquí per arribar? Bé, passem doncs a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Queda doncs aprovat el punt. Passem al segon punt de l'ordre del dia. Aprovar el suport de l'Ajuntament a la resolució del Parlament de Catalunya de data 29 d'abril del 2010 sobre la constitucionalitat de l'Estatut i la renovació del Tribunal Constitucional. La proposta d'acord és donar suport a la resolució 678/8 del Parlament de Catalunya sobre la constitucionalitat de l'Estatut i la renovació del Tribunal Constitucional, aprovada pel Ple de l'Ajuntament a la seva sessió de data 29 d'abril de 2010, que transcrita diu el següent. Diu, ple del Parlament. El Ple del Parlament, en la sessió tinguda el dia 29 d'abril de 2010, ha debatut el text de la proposta de resolució sobre la constitucionalitat de l'Estatut i la renovació del Tribunal Constitucional, presentada pel grup parlamentari de Convergència i Unió, grup parlamentari socialistes, Ciutadans pel Canvi i grup parlamentari d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Finalment, d'acord amb l'article 146 del reglament, ha adoptat la següent resolució. Exposició de motius. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya, aprovat primer com a projecte de llei pel Parlament, negociat després per una delegació del Parlament amb les comissions constitucionals del Congrés dels Diputats i del Senat, aprovat per majoria absoluta per les Corts Generals i referendat pel poble de Catalunya, és una llei vigent des del 9 d'agost de 2006 i ha estat objecte de desplegament al llarg de més de 3 anys, malgrat els recursos en contra presentats davant el Tribunal Constitucional. El Parlament de Catalunya vol un cop més defensar la plena constitucionalitat de l'Estatut, tot reiterant l'exigència que sigui respectat i plenament desplegat per totes les institucions. És obligat assenyalar que l'Estatut ha assolit la màxima legitimitat popular possible precisament pel fet d'haver estat referendat per la ciutadania a la qual ha de servir. Totes les institucions de l'Estat han de tenir ben present aquesta dimensió especial de l'Estatut. Després de 3 anys i mig de debat entre els membres del Tribunal Constitucional sobre els recursos presentats contra l'Estatut pel Partit Popular, el Defensor del Poble i 5 comunitats autònomes, sense possibilitat d'arribar a un acord per dictar sentència, l'Alt Tribunal ha evidenciat la seva incapacitat pràctica per abordar una decisió tan transcendental com aquesta. A més, durant aquest temps s'han produït diverses disfuncions importants en la composició del Tribunal Constitucional. Un dels seus magistrats va ser recusat després d'una alteració en la interpretació que el mateix tribunal havia fet fins aleshores dels supòsits que permeten apartar un dels seus membres del coneixement d'una causa.
Es va produir una nova vacant per la funció d'un dels seus membres entre els 4 magistrats que són nomenats pel Congrés de Diputats. I finalment, al desembre del 2007, va finir el mandat dels 4 magistrats designats pel Senat, sense que el procediment iniciat per renovar-los hagi prosperat, malgrat que els parlaments de les comunitats autònomes ja fa molt de temps que van exercir el dret de proposar candidats. Aquestes disfuncions afecten, doncs, la meitat dels membres que integren el Constitucional. En aquesta situació, totes les institucions de l'Estat haurien de prendre les decisions que corresponguin per superar aquesta situació anòmala. I el Tribunal Constitucional mateix hauria de reflexionar sobre si està en condicions de treballar amb la normalitat i la serenor que la seva funció reclama i evitar així el desgast i el descrèdit de la institució.